Si hi ha un problema internacional sobre el qual rebem informació diària i tenim la sensació de saber-ho tot, aquest és el mal anomenat conflicte del Pròxim Orient, o per ser més precisos, el conflicte israelo-palestí. Tanmateix, la complexitat d'aquest litigi centenari és molt gran, i avui els en volem donar a conèixer un capítol llunyà en el temps però poc conegut. L'existència i l'important paper que van jugar en la guerra de 1948 a Palestina, la primera guerra arabo-israeliana, aquella en què va néixer l'estat d'Israel, d'una mena de brigades internacionals, de milers de voluntaris vinguts d'una trentena de països sota l'impuls de la solidaritat nacional, ideològica o ètica. Un bon grapat d'aquells voluntaris aporten els seus testimonis en el documental francès del 1998 que ara mateix els oferirem. Cal recordar que la decisió de l'Assemblea General de l'ONU, el novembre de 1947, de repartir Palestina entre un estat jueu i un d'àrab, és inseparable del clima emocional creat a Occident per la descoberta de l'Holocaust perpetrat pels nazis. Cal recordar, també, que aquella decisió i la posterior naixença d'Israel van tenir el suport no tan sols dels Estats Units o de França, sinó també, i encara més entusiasta, de la Unió Soviètica de Stalin i dels seus flamants satèl·lits europeus. És en aquest doble context que s'ha de situar l'afluència cap a l'incipient Israel en guerra d'uns 4.000 voluntaris. Són joves jueus d'arreu del món commocionats per la matança hitleriana i decidits a assegurar la supervivència del seu poble a través d'un estat propi. Però són també jueus comunistes txecs, per exemple, que volen contribuir a crear un reducte progressista i d'esquerres al mig del Pròxim Orient feudal i reaccionari. I són, encara, excombatents no jueus de la Segona Guerra Mundial que han vist els camps d'extermini nazis i se senten obligats a rescabalar d'alguna manera les víctimes. A Israel els van anomenar Mitnavei Hutz Laaretz, literalment voluntaris de fora del país, i en abreviatura Mahals. En termes quantitatius, aquells homes i dones no van representar més del 5% dels efectius totals del novell exèrcit israelià. Ara, qualitativament, l'experiència i la preparació que posseïen van ser imprescindibles per aixecar del no-res una força aèria o bé una sanitat militar. I alguns oficials superiors, com ara els coronels nord-americans David Marcus i Fred Grunich o l'oficial canadenc Ben Dunkelman, van tenir un paper molt destacat en la direcció estratègica i el comandament sobre el terreny durant els 7 mesos de guerra convencional contra els exèrcits regulars àrabs. Desgraciadament, la pau que ells creien haver aconseguit a principis del 1949 és encara, 55 anys després, un miratge. Els Mahals. El Mahal era un grup especial, un grup de persones jueves i no jueves de 29 països que van aconseguir, després de participar en la Segona Guerra Mundial, continuar vives, venir, oferir-se voluntàries per al servei de l'Estat d'Israel, acabat de crear, i contribuir molt per sobre del seu nombre a la nostra capacitat de dur a terme la guerra més decisiva de totes les guerres en què l'Estat d'Israel hagi lluitat mai. La nostra guerra d'independència. La guerra, el resultat de la qual decidiria si seríem o no seríem un estat jueu. El poble d'Israel, l'Estat d'Israel, no ho oblidarà mai. We will proceed the roll call. You all know how to vote. Those who are in favor will say yes, those who are against will say no. And the abstainers always they know what to say. We will start it now. Afghanistan, no. Argentina, abstention. Australia, yes. Belgium, yes. France,
Yes? United Kingdom? Abstain? United States? Yes? Paraguay? Yes? Venezuela? Yes? The resolution of the Dutch Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstained. Era amb la meva família, el meu germà gran, els meus cunyats i els meus nebots. I pels altaveus es va poder sentir la votació en directe, vot a vot. Tot d'un plegat, ens vam adonar que havia guanyat el sí, que estava decidit. Hi hauria un estat jueu independent a Palestina, a la terra d'Israel. L'alegria que sentia la gent és senzillament indescriptible. Va ser la millor nit de la meva vida. I no n'hi ha hagut mai cap d'igual. Potser serà la millor fins que vingui el Messies. A tot arreu fins a la matinada. Als cafès i als carrers la gent ballava, cantava, bevia i s'abraçava. Érem al Landolt, el restaurant dels estudiants de Ginebra, on anava Lenin quan era en aquesta ciutat. Érem un grup d'estudiants jueus que escoltava els resultats. Un de nosaltres era al telèfon i els anava cridant. Primer la Unió Soviètica, i ho vam aclamar. Després els Estats Units. I 1, 2, 3, 4, 5... fins que vam dir, ja està fet. Llavors vam sortir tots fora i vam ballar a la plaça du Circ, davant la població estupefacta de Ginebra. L'alegria era indescriptible. Esperava aviat el naixement del meu primer fill. Estava asseguda amb la resta del quibuts al menjador, perquè era on hi havia l'única ràdio que teníem aquí. Tots sèiem i escoltàvem molt tensos la votació. I quan el resultat va ser positiu, l'alegria va ser molt gran i espontània. La gent va començar a cantar, a ballar. Van sortir begudes no sé d'on. Tothom sabia que això significava una guerra. Però en aquell moment el que era important és que tindríem un estat jueu. I el somni, aquell somni de 2000 anys, d'un estat jueu independent a Palestina, es feia realitat. I en aquell moment vaig decidir que faria el que pogués, que aniria a Palestina i participaria. Era evident que hi hauria una guerra. El 29 de novembre de 1947, l'ONU no vota la creació de l'estat d'Israel, sinó que els àrabs i els jueus comparteixin Palestina. El mandat britànic s'acosta al final, i la Gran Bretanya s'esforça a conservar un fràgil statu quo. El territori es divideix per acontentar tothom, però ningú queda satisfet. Els jueus s'hi avenen, malgrat la pèrdua d'una vintena de quibutzim i l'estatus de Jerusalem, que passa a ser una ciutat internacional. No és el cas dels àrabs. De totes les capitals s'eleven crides a la guerra. Les seves intencions són clares, rebutjar els jueus i empènyer-los fins al mar. Després de la votació de l'ONU, el territori de Palestina esdevé l'escenari d'una guerra latent plena d'emboscades i d'assalts. Aquell dia, a última hora de la tarda, vam saber que a Jerusalem hi havia hagut disturbis, incendis i també assassinats. Això era el començament de la resposta dels àrabs. Havien declarat a l'ONU que ofegarien aquesta decisió amb una onada de sang i de trets i havien començat. Els jueus conserven les ciutats i els quibutzim fortificats. El camp és obert als grups armats que ataquen convois i grups aïllats. Els britànics són vagues respecte al dia que marxaran i no fan res. Aquesta passivitat encoratja els líders àrabs a pensar que la pròxima guerra seria una simple formalitat.
A les fronteres palestines, els soldats àrabs, entre els quals n'hi ha que han rebut entrenament britànic, preparen les seves armes modernes i eficaces. Els jueus que s'hi enfronten compten amb l'organització paramilitar Haganah i les tropes de xoc, el Palmach. Molt mal equipat, el Haganah s'encarrega de la defensa dels kibutzim. Després de la publicació dels edictes britànics que limiten la immigració, el Haganah continua actuant en la clandestinitat. Envia emigrants a la terra de Palestina. Crea una xarxa que compra armament i el passa de contraban esquivant l'embargament britànic. En acabar la Segona Guerra Mundial, el món descobreix l'horror dels exterminis nazis. Per a molts jueus, Palestina sembla l'única esperança, l'únic refugi. Vaig néixer a la part oriental dels Carpats i vaig rebre una educació religiosa estricta. És fàcil d'imaginar l'educació antisionista que existia en el meu entorn. L'any 1941 es van endur el meu pare amb la primera onada de deportacions, però no va tornar mai a casa. El 1944 ens van agafar a tots. La mare estava malalta i tenia 6 fills. Jo era el més gran. Ens van portar al gueto. D'allà ens van portar a Birkenau, on l'endemà van gasar la mare i 2 germanes i un germà meus, segons que em vaig assabentar després. Jo vaig sobreviure a 6 camps de concentració més. Literalment sense vida a la qual havia renunciat, jeia a la rasa com molts dels meus amics als quals van disparar al cap. Vaig esperar el meu destí en aquella rasa. Ja no podia parlar. Era amb un germà meu que em va dir adeu. I jo no li vaig poder ni contestar. Es va pensar que m'havien disparat al cap. Per sort, gràcies a la meva educació religiosa, potser a alguna oració que havia resat, quan el soldat de les SS em va aixecar el cap, vaig sentir que em deia: per tu dispararé alt. Vaig tirar el cap enrere. L'endemà, quan anaven a enterrar els cadàvers, vaig obrir els ulls i hi havia un tinent americà que parlava ídish i era de Nova York. El tinent Hirsch, que em va salvar. Em sentia molt malament i molt culpable per haver sobreviscut. I vaig decidir sacrificar fins i tot la vida si era necessari, per aconseguir la fundació de l'Estat d'Israel. Els jueus supervivents ho han perdut tot. Intenten arribar a aquesta terra que se'ls va prometre fa més de 2.000 anys. El Haganah nolieja vaixells que s'han venut com a ferralla. Sobrecarregats de refugiats, intenten superar els bloquejos de la Marina Britànica per arribar a Palestina. El juliol de 1947, un vaixell salpa de França. L'havien comprat a Nova York, gairebé inutilitzat, i el van rebatejar amb el nom d'Exodus. El vaixell rep l'atac de la Marina Britànica a la vora de Haifa, i els refugiats són enviats a Alemanya, on es tornen a trobar darrere un filat. La reacció pública davant l'odissea de l'Èxodus influirà en la decisió que pren l'ONU al novembre de 1947. El Haganah pot repatriar els refugiats d'Europa i dels camps d'internament de Xipre. Palestina es prepara per a la guerra. Els jueus només tenen una elecció: guanyar o ser expulsats. L'embargament de l'ONU segueix el britànic. Els jueus necessiten armes, municions i, sobretot, tècnics competents. Vora 4.000 homes i dones d'arreu del món, jueus i no jueus, s'ofereixen voluntaris. Tenen edats que oscil·len entre 16 i 30 anys. Tots ells es lliuren a una lluita en la qual creuen. Són els anomenats Mahals, Midnight Bay Utzlearets, els voluntaris estrangers. Jo tenia 16 anys i vivia a Cambridge. Els meus pares havien mort. Era orfe, fill d'una família irlandesa religiosa. La meva germana treballava per al Hapoel Hamizrahi i el meu germà gran havia desaparegut. Jo sospitava que havia marxat a Israel a lluitar també. Vaig anar a veure la meva germana a la feina i vaig veure tots aquells homes joves tan estranys, amb un accent peculiar i bronzejats. Jo no parava de dir que volia anar a Israel i ells negaven tenir-hi res a veure, però reclutaven gent pel Haganah.
Em vaig fer molt pesat i em deien que no hi havia res a fer allà. I que en qualsevol cas era massa jove, però vaig insistir molt i al final em van permetre anar a Palestina. Compartia un pis a Brooklyn amb un amic. Un dia em vaig despertar i me'l vaig trobar assegut al llit. Vaig dir, què hi fas aquí? Em va dir, necessitem pilots de caça. I jo vaig contestar, per què? Em va explicar que era d'Israel i que els israelians lluitarien i necessitaven urgentment pilots de caça. I jo li vaig dir que tenia feina, que ja havia combatut 5 anys i ja n'havia tingut prou. Va continuar parlant-me i jo m'anava empipant. Estava a punt de llevar-me i clavar-li un escàndol perquè volia tornar a dormir. Em va dir unes paraules màgiques. Els jueus lluitaran. Em va deixar glaçat, perquè jo m'havia educat als anys 30-40, una època en què hi havia molt antisemitisme. Podíem anar a certes universitats, podíem tenir certes feines, no cal que ho expliqui. Quan em va dir, els jueus lluitaran, no oblidem que els jueus no havien lluitat com a nació des de feia 2.000 anys. Caram, això em va impressionar i em vaig allistar. No hi havia cap avió que anés a Israel. Només s'hi podia anar amb vaixell. Però havíem de fer veure que anàvem a Anglaterra i també que érem tots estudiants. Érem 20 nois i una noia. Vam sortir de Bombay cap al canal de Suez, però aleshores els egipcis començaven a sospitar. Van pujar a bord a interrogar-nos i van triar sobretot els més joves, que érem un altre noi de 16 anys i jo. Ens van preguntar com era que de cop i volta tots els jueus anàvem a Anglaterra de vacances o a estudiar. Vam desembarcar a Liverpool. D'allà vam anar amb tren a Londres, després a París i vam continuar fins a Marsella, on vam embarcar en un vaixell. Quan hi vaig pujar vaig quedar molt impressionat perquè vaig veure tot de gent procedent de l'Holocaust que es reunia amb nosaltres en aquell vaixell de transport de tropes ex-britànic. Hi havia milers de persones. Me'n feia creus. Era una nau molt petita i hi havia centenars i centenars de persones. Nosaltres érem joves i els ajudàvem a carregar l'equipatge, a dur les criatures. Hi havia un problema d'idioma, ningú entenia ningú, gairebé ningú parlava anglès, però ens en vam sortir. Ens en vam sortir. Tots vam fer la nostra feina. El grup treballava 16 hores al dia i la nostra recompensa era un paquet de cigarrets i una ampolla de cervesa en acabar el dia. I mentre érem al vaixell, no ho oblidaré mai, tot i que estàvem molt cansats i volíem dormir, sentíem tota la nit els crits de la gent de l'Holocaust i no podíem dormir. Vaig pensar, Déu meu, n'havia sentit a parlar molt, però no hauria dit mai que ho hauria de veure. Amb tots aquells crits i aquells plors no podíem dormir. Es veu que tenien malsons. Em queien les llàgrimes, literalment. I llavors, més que mai, vaig sentir que havia d'anar a Israel a lluitar fins al final. I ho pensava de debò, pel que ens havien fet. El viatge amb vaixell va ser un cop molt dur. Ens donaven 30 centímetres, 30 centímetres, 30 centímetres, 30 centímetres. Estàvem tan atapeïts com les sardines en una bota. Cada 30 centímetres, 30 centímetres, hi havia amuntegats 4 forats de persones amb unes escaletes estretes per baixar els forats. No hi havia ventilació. Si hi havia alguna ventilació, la gent no ho sabia. I entaforava l'equipatge i tapava l'aire. Et podies morir per manca d'aire. No hi havia aigua, gens d'aigua, no hi havia menjar, no hi havia lavabo. O defecaves a terra o posaves al darrere damunt la borda, i així era com ho feies. I les dones que menstruaven no tenien el material higiènic necessari. Hi havia 500 criatures a bord, molt important.
El que va fer que no perdés el seny va ser oferir-me voluntària. Ho vaig fer de seguida. Vaig sortir dels 30 centímetres que em tocaven i em vaig oferir voluntària per treballar amb l'equip mèdic. Per això era allà. L'única manera que teníem d'arribar a terra era tirar-nos a l'aigua. Érem unes quantes milles mar endins. Em van dir: no cal que hi vagis, ets una dona. Agafa la maleta i torna, com el metge francès. Déu meu senyor, havia de tornar a Marsella, fer tot el camí de tornada, i no volia tornar a passar per tot allò. I havia anat amb un objectiu, de manera que vaig dir que saltaria. No semblen gaire alts els vaixells, però ho són. I saltar de nit és esgarrifós. Vaig saltar al mar, doncs. Jo no nedo gens bé. I el que recordo és que m'ofegava. I les onades, i les onades. Em vaig agafar fort a algú, però al final em vaig haver de deixar anar. I recordo que em van recollir uns braços forts que em van treure de l'aigua. Em dic Gordon Levitt. És interessant destacar que es lletreja L-E-B-E-T-T, perquè resulta que no sóc jueu i el cognom Levitt s'associa amb un cognom jueu. No em sap greu. De fet, sí que em sap greu no ser jueu, però hauria de dir que em vaig unir a Israel sense ser jueu. El que va passar és que tots vam començar a conèixer els secrets de l'Holocaust. Parlo dels anys 1946-47 al començament del 48. Vaig pensar que hi havíem de fer alguna cosa i amb la meva experiència vaig suggerir que potser podia ajudar. De manera que em vaig oferir voluntari a la clandestinitat a Londres l'any 47 per incorporar-me a les incipients forces aèries israelianes, o com s'haguessin de dir. Llavors, esclar, el govern britànic era totalment contrari a qualsevol idea de fundar un estat israelià. Jo era a les forces aèries sud-africanes, traslladat o incorporat a l'aviació britànica. Vaig participar en unes 45 missions en un esquadró aeri a Itàlia. Quan era a Anglaterra vaig veure per casualitat una pel·lícula, un noticiari sobre l'Holocaust. Em va trasbalsar molt, em va horroritzar. Sabia que els alemanys, que els nazis, havien perseguit els jueus, que hi havia hagut camps de concentració, però no sabia que hi havia una cadena de muntatge de la mort. Això em va trasbalsar molt. Em va costar molt tornar a anar a estudiar a la universitat. Ho vaig deixar tot. I al cap de poc temps vaig anar a Israel amb l'esperança de poder contribuir a la formació d'alguna mena de forces aèries del nou estat. M'adonava que només un estat jueu seria la solució dels problemes del poble jueu, que havia estat perseguit i assassinat arreu del món. Vaig arribar a Israel. Al cap d'uns quants dies em vaig allistar al servei aeri, que era el precursor de les forces aèries, i vaig convèncer les autoritats jueves que em deixessin anar a Sud-àfrica a reclutar personal i comprar avions, ja que llavors hi havia un embargament de les Nacions Unides. I vaig anar i vaig començar a comprar tota mena d'avions civils. Vaig comprar 13 aparells i ho vaig disposar tot per pilotar-los des del continent africà fins a Palestina, cosa no gens fàcil en aquell moment. No va ser un vol sense incidents, perquè, per desgràcia, vaig tenir un accident durant el viatge i vaig haver de tornar, comprar un altre avió i reprendre el vol. Vaig trigar 5 dies i mig a anar des de Sud-àfrica fins al que aleshores era Rodèsia, Tanganyika, Kènia, el Sudan, Egipte i, finalment, Israel.
Vam destinar la meva companyia al bloc d'Etzion, Gush Etzion, a la carretera entre Jerusalem i Hebron per defensar 4 kibutzim que hi havia allà. No teníem armes, ni armes antitancs, ni cotxes blindats, res. Només uns quants fusells, metralletes, una metralladora per tot el bloc d'Etzion i unes quantes mines que havíem escampat. No ens podíem enfrontar a un exèrcit regular. Això segur. El Líban, Síria, l'Iraq, Transjordània, el Iemen, Aràbia Saudita i Egipte creen un exèrcit de 100.000 homes. Aquest exèrcit de coalició arrenglera al llarg de la frontera 150 canons pesants, 340 tancs i 176 avions. 150.000 homes formen la reserva. Entre aquestes tropes regulars hi ha la legió àrab del rei Abdullah, entrenada i dirigida per un oficial britànic, Glab Pasha. Mentre encara es troben allà, els britànics són els encarregats de garantir la seguretat general durant la fase de transició, abans de marxar. De fet, no amaguen la seva simpatia pels àrabs. El 12 de maig, la legió àrab ataca. Ens vam despertar tots a l'alba, quan la legió àrab atacava el 12 de maig, 3 dies abans que acabés el mandat britànic. Eren soldats entrenats, armats. Va ser un cop terrible que ens va agafar per sorpresa. Etzion bloqueja la carretera de Jerusalem al sud. Contra tot pronòstic, el bloc resisteix 3 dies a la legió àrab. El 14 de maig al matí, una altra traïció dolorosa. Vam veure que la nit abans ho havíem perdut tot. Etzion estava destruït, havia mort tothom. I després de fer fotos de la gent que portava banderes blanques, van disparar a la multitud. La legió àrab anava acompanyada d'una multitud d'àrabs que la seguien. Milers d'àrabs dels pobles del voltant donaven suport a la legió. La legió feia el seu treball militar i la resta ho deixaven pels altres. Va ser molt difícil. La nit del 13 al 14 sabíem que havíem perdut. De manera que esperàvem l'alba per la batalla final, tot dient-nos no en sortirà viu ningú. I just aleshores vam establir contacte amb Jerusalem, on un comitè, amb els cònsols en aquesta ciutat, va redactar un alto al foc. Es va posar en contacte amb el rei Abdullah i vam signar una mena d'armistici a les 4 de la matinada. Un armistici que deia que la legió àrab faria presoners de manera totalment legal, amb la supervisió de la Creu Roja. El rei Abdullah va donar la seva paraula que tot aniria bé. Es va celebrar la reunió i de cop i volta la multitud d'àrabs van començar a disparar. El meu germà va morir amb una bandera blanca a la mà. Una de cada 3 nits somio amb Gush Etzion. Em va marcar més que cap altra cosa a la vida. Aquesta derrota revela els punts febles de les tropes jueves. Necessiten un exèrcit com cal. Necessiten els avions, els tancs i els canons que els vendrà Txecoslovàquia i que els mahals saben com utilitzar. Però sobretot necessiten un estat per dirigir la guerra i negociar la pau. El 14 de maig de 1948, David Ben-Gurion anuncia el naixement d'Israel. D'aquesta manera, sigui quin sigui el resultat del conflicte, si alguns jueus han de morir, tindran un país. El mateix dia, els avions egipcis bombardegen Tel Aviv. Més del dièsel a Citroën. Citroën, sempre a l'avantguarda en tecnologia dièsel, presenta el nou Xara Picasso HDI 110 cavalls amb overboost i ho celebra amb les ofertes més potents. Xara Picasso HDI i C5 HDI fins a 4.000 euros d'estalvi. I Xara HDI fins a 3.600 euros d'estalvi. Més del dièsel a Citroën. Aquest consell és per als que cada dia mengen malament, o qualsevol cosa, o no saben cuinar, o no tenen temps. Mengeu bé, home, que no costa res. Casero Celostal. Receptes noves de llegums lleugeres i gustoses. Casero Celostal. La nova manera de menjar llegums. Hola, com ha anat? Bé, molt bé. Està més prim, no? Sí. I ha canviat de cotxe.
Surt amb algú, segur. Mama. Nou Touran no és només un cotxe familiar. Molta de targeta Vodafone a contracte. Fins a un 30% d'estalvi. I emporta't aquests límits per 35 euros. La vida és mòbil. Mòbil és Vodafone. Arriba a McDonald's la nova Big Tasty, encara més gran i deliciosa. Nou Corsa CDTI amb tecnologia Common Rail Diesel turboinjecció. Necessitaràs una bona excusa per aturar-te. Ara tens un Corsa per tan sols 8.300 euros i no paguis fins a l'estiu. Per als que no tenen temps a cuinar, Caseros El Hostal. Receptes noves de llegums lleugeres i gustoses. Caseros El Hostal, la nova manera de menjar llegums. Hola, em dic Pol, sóc nou aquí. Jo també em dic Pol. Benvingut. Bé? Dilluns, a Punt Omega, el Centre d'Investigació de la UPC de Terrassa és pioner en el món en avenços tecnològics al servei de l'oftalmologia. I després, a valor afegit, les petrolieres continuen fent l'agost amb els preus dels carburants. Perquè si el dòlar s'ha desplomat, la gasolina i el gasoil no baixen. El 33 obre les portes a la ciència. Antònia, arriba estat. Descansa en pau, mare. L'Antònia és fogosa. L'Antònia és divertida. Tornes a estar prenyada? L'Antònia és irreverent. L'Antònia és diferent dels altres. Guanyadora d'un Òscar l'any 95 a la millor pel·lícula de parla no anglesa. Antònia, dimarts a la nit, al 33. El naixement de l'Estat d'Israel posa fi als plans del Regne Unit al Pròxim Orient. El 15 de maig, els britànics es retiren, 3 mesos abans de la data fixada per la resolució del Consell de Seguretat. Vam arribar a Tel Aviv i al port no hi quedaven britànics. Però alguns dels danesos havien rebut ordres dels instructors jueus a Itàlia que havien de mantenir-se ferms, afirmant que es deien així i així, i que havien anat a Palestina a fer negocis, a estudiar, a qualsevol cosa menys allistar-se a l'exèrcit, esclar. Estaven preparats perquè els investigués la policia britànica, però quan vam arribar no hi havia policia britànica, sinó únicament policia palestina jueva. Però alguns dels voluntaris danesos no van acabar d'entendre bé la situació. I quan els jueus els donaven la benvinguda i els agraïen que haguessin anat a ajudar-los a lluitar a la guerra, ells deien: no hem vingut a lluitar cap guerra. Hem vingut a fer negocis, o hem vingut a estudiar a la Universitat Hebrea de Jerusalem, etc. I va caldre una estona fins que els van convèncer que eren a Palestina, que Palestina era en camí d'esdevenir un estat jueu i que es podien relaxar i confirmar la seva identitat real.
Quan vaig arribar a Israel, em volien portar una branca especial de l'exèrcit dels Estats Units, però jo em vaig negar en rodó a incorporar-me a un exèrcit de criatures. Havia recorregut gairebé 5.000 quilòmetres, o la distància que fos, i volia servir a les forces armades regulars. I els vaig explicar que l'internat havia après a pilotar els Tiger Moth de la Primera Guerra Mundial. Quan vaig arribar a Televinsky, al campament temporal, em va entrevistar l'oficial de reclutament de les forces aèries i em van acceptar. Vaig començar a buscar el meu germà, l'Ivor. Jo tenia un cosí, li vaig telefonar i em va preguntar si estava assegut. L'Ivor havia patit ferides greus i en aquell moment era a l'hospital de la base de Televinsky. Tot seguit el vaig anar a veure i el vaig trobar a la mar de bé, per acabar de sortir de cures intensives i haver tingut una bala al pit. Es va sorprendre molt de veure'm, perquè no sabia que jo era allà. Vam parlar i em va preguntar quins plans tenia. I jo li vaig explicar aquella història increïble que aniria a Txecoslovàquia a rebre més entrenament com a pilot i que després tornaria a Israel i m'incorporaria a les forces aèries. L'endemà, al seu cap, el comandant Lester Gon el van a veure. I l'Ivor li va dir que el seu germà petit acabava d'arribar, que semblava que tenia ganes de morir, que no tenia cap sentit de l'orientació per fer res, i encara menys per pilotar un avió, i que amb 16 anys era massa jove per ser a l'exèrcit, no diguem per pilotar avions des de Txecoslovàquia. De manera que diumenge, més tard, vaig rebre una trucada per l'intercomunicador a Televinsky perquè em presentés a un dels oficials. I vaig anar i em va rebre un home que duia un uniforme de feina vell, una jaqueta de cuir negra. Anava sense afaitar, sense estrelles o galons que indiquessin cap mena de graduació. I per acabar-ho d'adobar portava una gorra de beisbol dels Brooklyn Dodgers. Em va dir, soc el comandant Gon, al cap del teu germà. Agafa les teves coses que vens amb nosaltres al Negev. Jo li vaig contestar que era a les forces aèries i que no anava enlloc, que em quedava allà. Llavors va cridar per la finestra i 5 dels paios més fastigosos que hagi vist mai, vestits amb uniforme de l'exèrcit israelià, mal girbats i amb barrets australians, passamuntanyes turcs, de tot, duien uns barrets d'allò més estranys. Em van agafar i em van ficar al cotxe. I vam arrencar amb un xerric dels pneumàtics cap al Negev, on no solament era el voluntari més jove de l'exèrcit israelià, sinó també l'únic soldat de les forces aèries, destinat al 4è esquadró del 1è regiment antitancs, al desert del Negev. Tenia 16 anys. Vam aprendre a utilitzar armes, ens van ensenyar com anaven, i després ens van fer tirar 1 o 2 bales a cadascú. Jo en vaig tirar 2, perquè a la primera, el retrocés, em va tirar l'espatlla enrere, de manera que em van fer tornar a disparar. Després ens van donar una motxilla amb 30 quilos de provisions. Vam sortir de seguida, a peu, cap a Jerusalem. La ciutat estava aïllada des de feia mesos. Vam travessar muntanyes i boscos. Pel camí, les patrulles àrabs, que no paraven de passar, ens van atacar diverses vegades. Aquestes columnes de soldats mal entrenats són l'únic vincle amb la Jerusalem assetjada. Totes les carreteres estan bloquejades i només es pot accedir a la ciutat per camins de ferradura. Després de la victòria al bloc d'Etzion, la legió àrab ataca Jerusalem. Als combatents jueus els falta de tot: provisions, armes, municions. Reculen casa per casa i lluiten amb tot el que poden fer servir. Les llaunes de conserves es converteixen en granades de mà casolanes i, quan és possible, s'atén els ferits allà mateix sense que abandonin les posicions. Jerusalem no és solament un objectiu per als àrabs, és un símbol. El rei Abdullah posa tota la força de la seva legió a la batalla. Els jueus perden la ciutat antiga. Veuen les sinagogues destruïdes. Ja no tenen accés al mur de les lamentacions. El 28 de maig, el rei Abdullah entra a la ciutat triomfant, victorejat pels àrabs palestins. El primer que fa és visitar la mesquita d'Omar, juntament amb tot l'estat major. Però la batalla de Jerusalem encara no ha acabat. Fora dels murs de la ciutat antiga continuen els combats acarnissats. Les ordres de Ben Gurion són mantenir el que queda de Jerusalem al cost que sigui. Però no arriben subministraments.
Totes les carreteres estan bloquejades. La situació sembla desesperada quan una patrulla israeliana es perd amb el jeep. Immediatament s'inicia la construcció d'una carretera. Els buldòzers s'han d'enfilar per pendents molt escarpats i s'envien tractors com a reforç per empènyer els camions. Les condicions són tan terribles per als homes i per al material que es bateja aquest camí amb el nom de Ruta de Birmània, en record del camí que van obrir els britànics a través de la jungla birmana durant la Segona Guerra Mundial. Aquesta carretera serà l'oxigen de Jerusalem. Permetrà al jove exèrcit israelià limitar l'ofensiva àrab i conservar una part de Jerusalem. Avui dia forma part de la carretera que uneix Tel Aviv amb la ciutat antiga. Sobreviure a Israel o morir a Israel, no hi havia alternativa. Per què vaig venir? És una pregunta molt important. A la primera pàgina de l'àlbum familiar hi ha una fotografia de la mare de la meva mare que a 70 anys la van ficar als forns d'Auschwitz juntament amb 14 membres més de la meva família. A ningú li va importar, el món tant li feia. Segons el meu parer, els supervivents de l'Holocaust tenien dret a la vida i a una mica de felicitat. Ningú no els volia, llevat dels seus germans d'Israel. I qui millor que jo? Era una màquina de matar. El meu destí era venir aquí i ajudar a aquesta gent i evitar que els àrabs acabessin la feina que havia començat Hitler. Bàsicament, la quantitat dels combatents Mahals que pertanyien a les forces de defensa israelianes durant la Guerra d'Independència va arribar a ser de 4.000. La seva contribució més important va ser a les forces aèries israelianes, especialment al nucli de pilots israelians. Pilots de caça, pilots de bombarder, pilots de transport i fins i tot d'avions petits. Respecte a aquesta part específica del nostre exèrcit, jo diria que la seva contribució va ser total, gairebé total. Jo diria que, sense ells, no hauríem disposat d'unes forces aèries de combat. No teníem res en realitat. Volàvem amb aquells avionets amb les bombes als genolls, a la falda, i les llançàvem per la finestra. No era un mètode gaire efectiu, però era l'únic que teníem. Voldria recordar que en aquella època les forces aèries egípcies disposaven de més de 50 avions de caça Spitfire. Les iraquianes també tenien avions de caça, i les iranianes en tenien uns quants. Al cap d'un quant temps vam aconseguir comprar avions de caça Messerschmitt 109 al govern txec. Em van enviar a Praga, que en aquella època era l'altra banda del teló d'acer. Érem en plena Guerra Freda, i no anaves a l'altra banda del teló d'acer d'una manera frívola. Jo em demanava què coi hi feia allà, perquè era un país comunista en plena Guerra Freda i se suposava que lluitava per Israel, a Palestina. Finalment vaig arribar a aquell lloc extraordinari, enmig del no-res. I vaig veure nord-americans, avions nord-americans amb gorres de beisbol, que parlaven a crits, com fan els nord-americans, igual que fem els anglesos de vegades. Era la base pel comandament de transport a les forces aèries israelianes, que llavors no es deien en realitat forces aèries, i que aerotransportaven armes i municions. A l'altra banda del teló d'acer hi havia nord-americans que pilotaven avions nord-americans en plena Guerra Freda per transportar armes esquivant l'embargament de les Nacions Unides 5.000 quilòmetres fins a Israel. Era una novel·la, era de novel·la, era extraordinari. Vaig anar i tornar de Txecoslovàquia a Israel en aquest transport aeri. I recordo clarament que el primer vol com a capità va ser el començament de... Vull dir, al final del mes de maig de 1948. I vaig aterrar en una base aèria secreta després d'un vol llarg, sense comunicacions, sense ràdio, sense equip de navegació, res de res. Era
allò d'orientar-se posant un dit humit a l'aire. Vaig aterrar amb la meitat d'un Messerschmitt, perquè al C-46 no n'hi cabia un de sencer, sinó només la meitat, i amb moltes bombes, armes, granades i vés a saber què. Vaig aterrar de nit perquè hi havia observadors de les Nacions Unides per tot arreu. Però aquella nit tranquil·la, devia ser el 30 de maig, vaig aterrar en aquella nova nació càlida, com l'olor de les taronges. I vam posar uns llums per descarregar els avions, i em va envoltar un munt de persones, i em vaig adonar que totes elles eren jueves. Participava en un moment únic de la història, el restabliment d'una nació després de 2.000 anys d'exili. Aquelles persones em victorejaven a mi, que havia portat mig Messerschmitt i moltes bombes. I totes estaven felices i alegres perquè, per fi, no solament aquella nit, sinó aquell període, ja no eren una minoria perseguida. Per fi eren una majoria. Jo era l'únic d'allà que no era jueu. Jo trobo que la història dels membres de les forces aèries israelianes, que no eren jueus, és particularment commovedora i punyent. Hi havia 92 pilots que no eren jueus, cosa que significa el 22% dels pilots de les forces aèries israelianes. Això és, sens dubte, un orgull enorme per ells. Al començament només teníem avions civils. No en teníem cap de militar. Havíem de portar les bombes a la falda. Eren bombes de 25 quilos, de vegades de 50 quilos. Bombes incendiàries i caixes d'ampolles buides que feien un grinyol quan les llançàvem. Com es pot veure, era una manera força rudimentària d'intentar bombardejar l'adversari. Fins i tot fèiem servir DC-3 amb les parets encoixinades. Agafàvem el paio més gros i resistent que hi havia entre els bombarders de bord i un cop lligat es posava al costat de la porta i llançava les bombes quan se li donava el senyal de fer-ho. I estàvem molt contents que aquest paio no sortís volant de l'aparell. No era una experiència gaire agradable, però així és com ho fèiem. Soc l'únic israelià viu que va volar amb els Mahals. Hi havia molta camaraderia. Ens ho passàvem molt bé plegats. Rèiem molt entre nosaltres. En poques paraules, penso que si no hagués sigut pels Mahals, les forces aèries israelianes no haurien pogut operar com ho van fer. Aquestes forces aèries incipients guanyen el control del cel. A terra, les accions israelianes contra l'Atrun i Jenin fracassen, però l'ofensiva combinada del Sahal, creat el 31 de maig, inquieta els àrabs, que accepten la treva que proposa l'ONU. Israel pot reconstituir les forces. El comandament del Sahal crea 3 brigades noves i adopta una estratègia de comando. Un dels comandos era el comando francès, a la brigada del Negev, la brigada situada més al sud. Era un grup, més o menys una companyia de 100 homes, dirigit per un comandant francès que es deia Teddy Diffré. Va rebre el nom hebreu de Teddy Eitan. Eitan significa fort. Teddy Eitan. Tots els soldats i els caps de secció eren d'origen francès, marroquí o nord-africà, jueus. Llevat de Teddy Diffré, tots eren voluntaris jueus. Van venir aquí i van decidir anomenar-lo Comando francès. I ho van fer força bé, aquesta gent. Només tenien el que jo en diria un punt feble. No parlaven hebreu i no parlaven anglès. Ningú no es podia comunicar amb ells. Era una companyia independent.
No els agradava la disciplina militar total. En aquest sentit, es van trobar molts companys al Palmar. Per això ens queien tan bé. Però aquest comando francès, que era una unitat organitzada, d'una orientació molt francesa, amb això dels comandos, etc., raó per la qual tothom coneixia el nom de la brigada, va tenir un paper molt important en l'operació de l'ocupació de Beersheba. Vam atacar Beersheba pel cementiri vell per entrar-hi de pressa i agafar la primera casa que defensava la ciutat. Uns quants van resultar ferits i 2 o 3 morts. A la matinada un grup reduït va entrar i es va introduir en una comissaria de policia. Fernand Bibalzer va pujar i va plantar la nostra bandera dalt de tot de la mesquita. En aquell moment havíem pres la ciutat i després van fer presoners tots els àrabs que hi quedaven. Els membres del comando francès que van caure vora Beersheba descansen ara al petit cementiri del quibuts de Revivim, al sud de la ciutat. Mordechai Alimi, 22 anys. André Alimi, 20 anys. Alexandra Goldwyn, 18 anys. Freddy Piper, 23 anys. Ruben Steinhoff, 18 anys. Charles Ocayon, 21 anys. Edgar Dreyfus, 20 anys. Vam muntar el banc de sang, com ens van ensenyar a l'Hospital Bellinson. Robàvem tot el que trobàvem, cadires, plaques per fer les anàlisis, microscopis. Després vam organitzar un banc de sang en un dels barracons. Hi va haver un cas molt especial, el d'un jove romanès que s'havia allistat immediatament i havia resultat ferit 3 o 4 dies després. Li havien disparat vora el fetge i la bala li havia introduït trossets de tela de l'uniforme al fetge. Tenia una forta hemorràgia. El van portar a la sala d'operacions, però no el van poder suturar, sinó únicament netejar. Era B negatiu, un grup sanguini poc corrent. Necessitàvem urgentment sang per ell. No ens en quedava gens i li vam fer una transfusió del grup 0. Al final vam decidir analitzar els grups sanguinis de tothom de l'hospital. Vam sortir i vam fer extraccions de sang a tothom, infermeres, personal de neteja, metges, tothom. I vam trobar 7 o 8 donants del grup B. Els vam extreure sang immediatament i la vam conservar. Així, cada cop que portàvem el noi a la sala d'operacions, no sé quantes vegades van ser, nit i dia, li fèiem transfusions i el netejàvem fins que el fetge li va tornar a funcionar. Només li quedava una mica de fetge, però li va parar de sagnar i se'n va sortir. 20 anys després vaig saber que era fotògraf i vivia a Haifa. No l'he tornat a veure mai més. Ara és l'exèrcit israelià qui té la iniciativa. Al final d'octubre, el Sahal inicia l'operació Haira. Els voluntaris estrangers érem entusiastes. Sabíem per què havíem vingut. Sabíem quina mena de feina havíem de fer. Sabíem com protegir les fronteres d'Israel, que eren erosionades per 5 nacions àrabs ben armades que s'havien apoderat de gairebé el 70% de la terra designada per les Nacions Unides. Havíem de recuperar aquesta terra. Ben Duncan i la seva brigada formaven part de l'operació anomenada Hiram, que era la reconquesta de Galilea. Ben Duncan era un cap increïble pels homes i per la companyia. Sabia exactament què volia fer. De fet, va tenir tant d'èxit amb l'operació Hiram que van posar el seu nom a un pont al nord, el pont de Ben. A tot arreu les tropes àrabs perden força. Els voluntaris anglosaxons de la 7a brigada, entre 300 i 500, travessen el front nord, conquereixen tot Galilea i arriben a la frontera amb el Líban.
Estava molt content. Ara teníem 3 tancs a l'exèrcit israelià, un Sherman i 2 Cromwell. Tots ells tenien canons i estaven preparats per entrar en acció. Al principi havíem tingut problemes amb els tancs perquè teníem tipus diferents de municions. Les municions eren molt escasses i ho vam passar molt malament. Un dels problemes principals era que teníem 2 unitats de tancs. L'una era russa i l'altra la formaven persones de parla anglesa. Per tant, l'operador de ràdio que parlava amb les 2 unitats procurava anar-ho traduint tot, de manera que sempre sabéssim què era el que havíem de fer. La conquesta de Beersheba ha obert la carretera del Negab. Les columnes israelianes trenquen les línies enemigues i avancen cap a Elat. Teníem uns 12 o 13 jeeps i unes 13 semierugues, entre altres vehicles. Els jeeps, sobretot, tenien un percentatge molt elevat de mahals. Posàvem sacs de sorra al terra dels jeeps, de manera que si trepitjàvem una mina, els sacs n'absorbien gran part de la metralla. Operàvem com un grup de comando. Els jeeps ho portàvem tot. Des de Beersheba fèiem escaramusses fins a la frontera egípcia i acostumàvem a anar darrere les línies egípcies. Un dels nostres grups fins i tot va entrar i es va connectar a les línies telefòniques per sentir què deien. Després de conquerir Beersheba, capturàvem beduïns per intentar treure'n informació. Alguns dels beduïns eren egipcis disfressats, no feien servir la força. Jo duia barba. Teníem moltes classes de roba. Jo acostumava a portar 2 granades al pit. Duia un cinturó amb municions, un ganivet i un altre ganivet, 2 ganivets grans. I també un subfusell Bren, que feia servir com altra gent feia servir la metralladora. Com que sóc corpulent, el podia carregar. Sé que altres persones pensaven que semblava sanguinari. Van capturar aquestes persones, beduïns, i volien que parlessin. Deien que no sabien res. I no sé què li van dir a aquell home, perquè jo només parlava anglès. Em van dir que em posés el ganivet a la boca i jo ho vaig fer. Després em van dir que l'agafés i el fiqués al jeep. El vaig envoltar amb els braços i el vaig aixecar perquè sóc molt fort. L'home va començar a plorar com una criatura. Després em van explicar que li havien dit que jo era qui apallissava i que m'agradava fer-ho. Li van dir que el ficaria al jeep i l'apallissaria i que no em podien aturar perquè jo era boig i m'encantava fer-ho. L'home va començar a parlar de seguida. Les forces aèries israelianes, que compten amb un 90% de voluntaris estrangers, dominen el cel. Localitzen les columnes egípcies en el seu propi territori. La nostra intenció era volar fins a El Arish per atacar-les a terra. Érem a la zona de bombardeig. Mentre volava al davant dels altres apuntant, vaig mirar cap avall i vaig veure tot l'exèrcit egipci per tot arreu. Érem a uns 1.800 metres. Vaig abaixar el morro i em van seguir. En aquell moment vaig tenir una sensació molt espiritual i estimulant. Jo, aquell jueu que havia emigrat als Estats Units i a qui els nazis havien eliminat la família, dirigia 4 avions de les forces aèries israelianes amb l'estrella de David a les ales per atacar els invasors. Va ser estimulant, va ser un moment preciós, apassionant. Vam baixar en picat, vam deixar caure les bombes i tota la zona va explotar. L'any 1949, l'última ofensiva contra Egipte ens va permetre obrir-nos pas amb altres elements de reconeixement de les nostres unitats i altres unitats de comando. Vam avançar cap a El Arish, on ens van ordenar que giréssim cua després que els britànics demanessin a l'exèrcit d'Israel que es retirés de les fronteres per evitar una intervenció militar. Els britànics van començar els vols de reconeixement sobre les línies israelianes en territori israelià. Es va donar l'ordre d'intervenir
i un esquadró de combat, un dels primers que vam tenir, es va enfrontar a un esquadró de combat britànic, que va perdre els 5 avions, però els pilots van saltar i van ser lliurats als britànics. El 7 de gener de 1949, que va ser l'últim dia de la guerra, el nostre esquadró es va trobar amb molts avions britànics de la RAF i en vam abatre 5 sense patir cap pèrdua. A la RAF no li va agradar gaire que una petita aviació incipient els abatés d'aquesta manera sense patir danys. Això va passar l'últim dia de la guerra. Aquesta gesta militar d'uns quants pilots de caça, tots ells veterans de la Segona Guerra Mundial, davant pilots britànics joves, va guanyar el reconeixement de facto d'Israel per part de la Gran Bretanya. A les 4 de la tarda del 10 de març de 1949, una columna israeliana entra al futur Elat, que la legió àrab havia abandonat. Uns minuts més tard, joves soldats del Tzahal es banyen al Mar Roig. Després de 16 mesos de combat incessant, 6.000 morts i més de 16.000 ferits han aconseguit reconquerir la totalitat del seu territori. És un dels episodis més importants de la meva vida. Penso que és un dels episodis més importants de la vida del poble jueu des de la diàspora. I haver-hi estat i haver-hi participat és una font increïble d'orgull i d'admiració. Fins i tot ara em salten les llàgrimes quan hi penso, perquè em commou molt. I després de l'Holocaust i de la història de la postguerra, que van ser terribles per al poble jueu, va ser un moment triomfant. Si miro enrere, els voluntaris devem més a Israel del que Israel ens deurà mai a nosaltres. I si penso en Hanukkah, se'm fa un nus a la gola perquè Nes Gadol Hayasham, allà es va produir un gran miracle fa 50 anys, i encara m'emociono quan hi penso. És la cosa més important, a part de tenir fills i nets, que he fet. I no ho he lamentat ni un sol moment de la meva vida. Penso que és la cosa més important que m'ha passat mai. I si ho hagués de tornar a fer, ara que tinc 5 nets, 3 fills, una casa bonica, ara que ho tinc tot aquí, demà mateix me n'hi aniria. Aniria a lluitar, aquesta és la veritat. I ho dic de tot cor. Sento una gran satisfacció d'haver pogut contribuir a aquest gran experiment d'un estat israelià. Penso també que la creació d'Israel ha fet molt pel poble jueu d'arreu del món. Ja no és un poble sense estat, que pot ser perseguit i assassinat a qualsevol lloc. Ara té Israel darrere. Vam ser la generació que va tenir la sort de poder participar i contribuir a l'esforç conjunt. I penso que va valer la pena. I si puc parlar en nom dels Mahals, van ser realment fonamentals en la victòria de la guerra d'independència. És la cosa més profunda, més emotiva, més important que he fet a la vida. I ho dic de debò. El matrimoni, els fills, els nets, tot això són coses importants a la vida. Però la cosa més important que he fet a la vida va ser quan vaig decidir anar a Israel l'any 1948. Dir que vam crear l'estat d'Israel, jo no diria que fos això. Per nosaltres va ser senzill. S'havia creat l'estat d'Israel. Després de 2.000 anys hi havia una terra on podíem anar i hi havíem d'anar. I lluitar perquè existís. Ens pensàvem que al cap de 6 mesos arribaria la pau i fa 50 anys que l'esperem. L'altre dia vaig dir a les meves netes que espero no morir-me abans de veure la pau, perquè no estic segura que sigui així.